Bé, honorable conseller de Cultura de la Generalitat, senyor president del Cercle d'Economia, membres de la direcció d'Esquerra Republicana de Catalunya, autoritats, senyores, senyors, en nom de Nova Economia Fòrum, em plau donar-los la benvinguda i agrair la seva assistència a aquesta nova edició de Fòrum Europa Tribuna Catalunya que, com sempre, organitzem amb la col·laboració i el suport de Renfe Assistència Sanitària i Red Elèctrica d'Espanya. Agraïment, en primer lloc, adreçat lògicament al nostre convidat d'aquest matí, el president d'Esquerra Republicana de Catalunya, Joan Puigcercós, que serà, com dic, el ponent d'aquest matí. I també agrair a Àngels Guitera, president de la taula d'entitats del tercer sector social de Catalunya, que hagi acceptat fer la presentació de l'acte i que té la paraula. Bé, molt bon dia a tothom. Molt breument, una presentació molt breu, perquè tots el que volem tots és escoltar el abans possible el nostre conferenciant. Bé, doncs, bon dia. Presentar una persona tan coneguda i reconeguda com és en Joan Puigcercós fa que molts aspectes de la seva presentació siguin innecessaris. Tothom sap que Joan Puigcercós és el president d'Esquerra i el president del grup d'Esquerra al Parlament de Catalunya i que va ser el conseller de Governació i Administracions Públiques en el període 2006-2008. En aquest any va publicar Generació.cat, Guanyem la partida de la independència, on parla d'un nou model de participació política, retornant el poder a la societat civil. Potser menys gent sap que va néixer a Ripoll, on va ser membre del Club d'Esport i Salut, del qual va ser també president de l'àrea de joventut de 1986 a 1988. I que de 1987 a 1991 va ser regidor de l'Ajuntament d'aquella ciutat. Potser tampoc se sap que va estudiar Filosofia i Lletres i Ciències Polítiques a la Universitat Autònoma de Barcelona, que està casat, té dos fills i viu al barri de Sants. La seva resta àmplia trajectòria professional i política crec que és prou coneguda per tots nosaltres. Avui la seva conferència ens parlarà, tractarà d'un tema molt important, més en aquests moments, com és l'economia i els valors. Us he de dir que, per mi com a presidenta de la taula del tercer sector social de Catalunya, és una satisfacció i un orgull poder-lo presentar. Fa molt poc temps que ens coneixem, de fet, personalment. El vaig conèixer arrel d'una entrevista de presentació de la nova junta directiva de la taula del tercer sector social i en aquell moment vaig poder conèixer la seva sensibilitat i els seus coneixements sobre el tema de la cohesió social i en particular també sobre el tercer sector, com segurament avui ho podrem constatar al llarg de la seva conferència. Nosaltres, com tercer sector, formem part, com sabeu, de l'economia social, d'aquella part de l'economia social que es mou, que no es mou per l'afany de lucre i que volem i que ens caracteritza el voler combinar eficàcia i eficiència en la gestió, en la cohesió social i en la involucració ciutadana en el fer societat i en el fer país. Particularment estic molt convençuda de les tesis de Douglas North, Premi Nobel d'Economia, en l'any 1993, que planteja que els valors d'honestedat, integritat i confiança són les bases de les regles que fan funcionar bé l'economia. Però bé, de totes maneres, per parlar d'aquest important tema, amb molt més ampli coneixement de causa, tenim avui el nostre conferenciant i a la persona que tots hem vingut a escoltar. Joan Puigcercós, tens la paraula.
Molt bon dia a tots i a totes. Gràcies per ser avui aquí. I vull agrair especialment a l'Àngels Guiteres, com a presidenta de la taula del tercer sector, que hagi volgut presentar aquesta conferència. Aquesta conferència té avui un motiu especial. Avui tenim un cicle organitzat i vull agrair a Fòrum Europa per brindar-nos aquesta tribuna. Però en aquesta tribuna sempre parlem de la importància del sector privat, del paper de l'economia, com el sector privat és capaç de transformar la societat, millorar la societat, crear oportunitats, crear riquesa, de criteris com la competitivitat. Però em semblava, com a president d'Esquerra Republicana, i en el moment que estem, que valia la pena encetar una nova via política en el nostre país, que entronca perfectament en la tradició social de les entitats socials en aquest nostre país, a Catalunya, i que cal que li donem més força i empeny en aquests propers anys. I és que podem parlar del sector públic, del sector privat, però oblidem que entre el sector públic i entre el sector privat hi ha el que anomenem el tercer sector, o l'economia social, que és aquell grup de persones, dones i homes, que des del voluntariat, però que han acabat creant estructures professionals que presten serveis, que presten solidaritat amb eficiència, que competeixen amb el sector públic i el sector privat i que avui en dia a Catalunya tenen un pes considerable. Però volia dedicar això perquè crec que l'esquerra catalana i el que representa Esquerra Republicana no ha estat mai una esquerra estatista, no ha estat mai una esquerra on vol un sector públic fort i preponderant. Ha estat una esquerra que ha donat un paper i ha reconegut el paper de la societat. Allò que vulgarment anomenem societat civil, una mena de redundància, perquè si no estaríem parlant de societat militar, no? La societat, simplement societat. I nosaltres, Esquerra Republicana, entroncant amb aquella tradició de l'esquerra, si se'm permet dir premarxista, hem confiat sempre en la societat. I val la pena que avui vull esbrossar i vull explicar el que a mi m'agrada definir com la devolució a la societat. Tenim un pes excessiu, un pes molt important del sector públic. Hi ha grans professionals en el sector públic i fan una gran feina. I és veritat que Catalunya i l'Estat espanyol havien estat durant molts anys amb un dèficit important de prestacions públiques. El franquisme moltes vegades el veiem com una rèmora de caràcter cultural, una rèmora de caràcter polític, una rèmora que va tenallar les llibertats individuals i col·lectives. Però el franquisme també va ser, sobretot, una rèmora de caràcter social. La societat catalana i la societat espanyola van endarrerits respecte a la resta de pobles europeus. El que ha estat una educació de qualitat, uns serveis públics de qualitat a l'àmbit de la sanitat o dels serveis socials. Segurament és de les poques coses que puc estar d'acord moltes vegades amb algunes de les anàlisis econòmiques que fa un economista de prestigi com Vicenç Navarro. Però la història del nostre país, i en uns moments que parlem de memòria històrica, segurament no ha valorat prou, la historiografia, no ha valorat prou l'endarreriment que ha significat pels serveis socials, per la qualitat de vida, el franquisme. I durant aquests anys, les administracions, catalana, espanyola, local, han constituït una xarxa molt important de serveis públics, de caràcter públic. Però en un moment com el que estem, i hi entraré més concretament, val la pena pensar que hi ha una societat latent, hi ha una societat que s'ha organitzat, que en el segle passat va donar exemples de quan no existia una administració, quan no existia uns serveis públics, aquesta societat va fer un pas endavant i es va organitzar. Estem parlant de les mutualitats de previsió social, estem parlant de les cooperatives, estem parlant de les escoles que avui en dia hem concertades però que van néixer per suplir les mancances de l'administració. I per tant, a la meva conferència d'avui el que intentarà és obrir una nova via des d'un punt de vista progressista i d'esquerres, que doni un paper i torni a donar la importància a la societat que ha tingut i que té, parlo en present, i que tindrà en el futur en el nostre país, a Catalunya. Nosaltres, com a partit d'Esquerra, confiem en el sector públic, i tant que sí. Creiem en el sector privat, i tant que sí. Però sobretot creiem en la societat. En aquesta societat que de forma lliure, espontània, s'uneix, s'ajunta per cooperar, per treballar, per millorar la societat. Aquesta conferència es titula l'economia dels valors, perquè la crisi que estem vivint algú l'ha definida com una crisi tardana. Ara no estem en crisi, ara estem patint les conseqüències de la crisi. La crisi l'hem patida durant els darrers 15 anys i ha estat una crisi de valors. Una crisi de valors que, bàsicament, com indica la paraula, és un canvi de valors. Teníem uns valors
que es basaven en un model econòmic, en el fons. Un model econòmic, el model econòmic que coneixien com a model fordista, el model de les cadenes de producció, on un obrer entrava a treballar, un executiu entrava a treballar i segurament es jubilava la seva empresa. On el valor del treball era una finalitat en si mateix. El treball era un objectiu moral. Aquests valors, que ja van tenir una primera sotregada a la crisi del 73, i que produïen un model d'estabilitat productiva, però també d'estabilitat social, avui han canviat. La societat ha canviat, i la primera crisi del 73, la crisi del petroli, la crisi dels anys 90, avui ha desembocat en un nou model que coneixem com a globalització. Durant aquests anys hem vist canvis importants. Hem vist la fi del model comunista, la caiguda del mur de Berlín, ha crescut una nova consciència ambiental, és a dir, la lluita contra el canvi climàtic, i hem vist el naixement d'un nou capitalisme que no se mou en l'àmbit de l'esfera de les democràcies liberals. Hem vist la planificació capitalista, una cosa que, si ens ho deien fa 15 anys, podia semblar impossible, com és el cas de la Xina. Per tant, hem vist que estem assistint a un model de globalització que es tradueix en un model de creixement descompensat. Però, segurament, si busquem les arrels d'aquests canvis, i com podríem dir en bona tesi hegeliana, aquí hi ha una relació dialèctica, no sabem què són primers, si els canvis econòmics o els canvis de valors, però la realitat és que podem parlar molt de canvis econòmics que s'han produït arran de la globalització. Però et val la pena, i avui, doncs, com us deia, volia esmerçar l'esforç en parlar del canvi de valors que s'ha produït a la nostra societat. I sobretot hem vist com segurament el canvi més profund és que s'ha trencat la cadena de transmissió de valors entre les generacions. La societat ha canviat. Recordarem, molts que esteu avui aquí, recordareu perfectament que qui transmitia els valors, si els pares treballaven, eren els avis. Avui els avis, no tots, però una part important, s'han emancipat. Poden disfrutar de la vida en millors condicions. I hem vist com hi ha un trencament d'aquesta cadena de valors. Hem vist com els models de transmissió, que eren família, església i escola, avui en dia han donat lloc a noves formes de transmissió. La televisió, les noves tecnologies, una ocupació i una dificultat per conciliar la vida laboral ha fet, repeteixo, doncs, que es trenqui la cadena de transmissió de valors, però sobretot apareixin nous valors. I en aquest sentit hem pogut veure com els nostres fills ja no conceben el treball, com us deia, com una obligació moral respecte a la col·lectivitat. El treball va lligat amb l'oci. L'objectiu és poder gaudir d'hores d'oci. I el treball és una conseqüència de tot això. Però a part que hem perdut també un aspecte molt important, que és que el treball, la col·lectivitat, els companys de la feina, era un valor en si mateix. Avui l'individualisme, l'èxit personal, va més enllà fins i tot de l'èxit de la pròpia empresa. La gent es valora a si mateixa com a seu projecte personal. No estic dient ni que sigui negatiu ni positiu. Però els projectes col·lectius d'empresa han quedat en un segon lloc. Aquesta identificació entre el treballador i l'empresa ha entrat en crisi. Cadascú es valora pel seu currículum i el seu preu en el mercat. Això fa, doncs, que es dificulti de forma clara la capacitat de treball i aquesta obligació moral que abans em referia. No és tant, doncs, la feina que fem, sinó la feina que tenim, el que ens permet projectar-nos personalment. Aquesta crisi de valors també és perquè es valoren més els resultats que l'esforç. L'esforç era un imperatiu moral. Era gairebé, doncs, complir amb un mateix. La gent s'havia d'esforçar. Avui hem vist com l'esforç ha passat a un segon lloc i el que prima són, doncs, els resultats. I això té conseqüències, perquè, doncs, com es deia, minva l'esperit comunitarista d'una empresa. Però té encara més conseqüències quan una empresa valora més els seus resultats en borsa que el resultat del seu producte. Si el seu producte és bo, si el seu producte té qualitat, si té valor afegit. I, per tant, hem d'anar en aquesta crisi als canvis de valors que s'han produït i veure, doncs, com no només és un problema de transmissió, no només és un problema de valoració del treball col·lectiu, no només és la crisi en l'àmbit comunitarista, sinó que hi ha un canvi de fons que segurament moltes vegades no sabem capir i volem aplicar velles receptes per solucionar problemes que són nous. I en aquest sentit, doncs, per refermar el que deia, podem veure, doncs, com segurament el filòsof de moda, com és el Sigmund Bauman, el de la postmodernitat líquida,
Es refereix a l'estètica del consum com a l'element aglutinador dels joves d'avui. Diu Bauman, l'estètica del consum campa allí on antany regnava l'ètica del treball. Si això hi afegim les dificultats avui dels joves per entrar en el món laboral, les xifres doncs, de desocupació entre la gent jove a Catalunya doncs, són colpidores, joves entre 16 i 19 anys representen el 62,5% d'aturats, entre 20 i 25 el 32% estan aturats i baixa quan van creixent d'edat. Però l'atur juvenil augmenta aquestes dificultats relacionals, de socialització, de valors o de la capacitat de tenir projectes col·lectius. Això no vol dir que tots els joves són així, evidentment, no estem generalitzant. Ni que haurem el parany generacional de pensar que temps passats van ser millors. Hi ha joves avui preparats, solidaris, que treballen i el tercer sector n'és un bon exemple. Per tant, pensem que cada cop més els valors han de ser una batalla per resituar el debat a l'hora de sortir d'aquesta crisi. I en aquest sentit, volia fer referència, com us hi deia, que avui és més important una bona valoració a nivell de borsa, una bona sortida de borsa, una bona valoració dels beneficis, moltes vegades maquillats, com hem vist en aquests darrers anys, com deia, que un producte ben fet, que l'esforç que es pot fer, o la mentalitat que pugui tenir una davant d'una empresa. I en aquest sentit podem veure com aquest model ha fracassat. La crisi que estem assistint, crisi de valors, ha acabat generant pilotes de deute que en aquests moments estan arrossegant l'economia cap a una situació d'incertesa. Abans d'entrar avui ho comentàvem. És veritat que s'ha fet una gran injecció de capital públic, a l'economia, a tots els països occidentals. Però no es nota. No es nota en el crèdit, no es nota a l'hora de poder empènyer projectes nous i el problema és que tota la injecció de capital públic ha anat a parar, a tapar, com es diu vulgarment, a tapar forats. A intentar eliminar les pilotes de deute que s'han anat creant per una economia fictícia que bàsicament era una il·lusió. Una il·lusió que, com deia, anava a parar directament aquesta falta de valors. Hem de ser capaços, doncs, que els valors tornin a ser un element cabdal a l'hora de gestionar l'economia, a l'hora de prendre decisions. I no és que anem gaire lluny quan el Ricord Fornesa, en una conferència a la Facultat de Teologia la primera passada, assegurava que el causant de la crisi van ser els excessos de tota mena. Excessos de risc, excessos d'apalancament, excés d'especulació, excés de cobdícia. Algú podria pensar que estic fent moralina. No, no, estem parlant de la primera pedra per canviar la nostra actitud davant de la crisi. I, de fet, bancs i caixes han de tornar als seus orígens, deia Fornesa. És a dir, a convertir l'estalvi en capital. Alguns països ja estan parlant de separar el que és la banca, en aquest cas de comercial, de la banca tradicional, per intentar buscar i separar el que és, repeteixo, l'esforç que ha de fer bancs i caixes, que és convertir l'estalvi en capital. Per tant, fixem-nos que alguns que ja havien atrevit, i avui doncs, diguem la veritat, gent que no és precisament de l'òrbita ideològica del meu partit, com el que havia estat governador del Banc d'Espanya, el senyor Caruana, ja havia anunciat una bombolla immobiliària. O Joaquín Almunia, com a eurocomissari, també havia anunciat una bombolla immobiliària. Però automàticament van ser anorreats per l'opinió de molts experts. Fixem-nos doncs, que aquest retorn a plantejar el debat sobre quin és el valor real que podem aportar a la societat, quin és el paper de l'economia, ens posarà realment en una línia que ens ha de permetre sortir d'aquest problema. Però en aquest problema no ens sortirem si no som capaços també de superar dos discursos. Perquè fixem-nos a vegades que pot haver-hi un discurs d'optimisme antropològic que ens presenta sovint el president del govern espanyol quan es parla dels brots verds. Hi ha qui es pensa que sense fer res, automàticament l'economia tornarà a agafar pols, es tornarà a escalfar i tornarem a la situació anterior. Això és viure instal·lats en una il·lusió. I la il·lusió, com diem sempre, moltes vegades, el problema són els il·lusionistes que la propaguen. Però també hi ha un altre discurs, crec que no és encertat, que és aquell que ens vol portar del lament a la melangia i de la melangia a l'utopia. I l'utopia, quan és irrealitzable, ens torna a portar al lament i el lament ens torna a portar a la melangia. I la melancolia, la melangia, doncs torna a portar a l'utopia. I per tant això és un cercle pervers que moltes vegades també podem entrar. Crec sincerament que una opció política ambiciosa, una opció nacional o internacional, global, ambiciosa, és situar-nos just
el punt anterior de la utopia. I avui crec que l'esforç que hem de fer és ser capaços d'entendre que aquests nous valors passen per prendre consciència de que tots plegats hem de fer un canvi, just al punt abans, com els deia, de la utopia. I en aquest sentit és possible que comencem a entendre que no canviarem alguns dels canvis, no podrem tornar enrere. No és possible tornar a pensar que tornarem al model de valors d'aquell model econòmic basat en l'estructura fordista, que la gent a la seva empresa hi entrava gairebé en pantalons curts, que ja acabava jubilant, que creixia per experiència, creixia el seu sou per edat a base d'anar fent. Això no hi tornarem. Aquella estructura de piramidal o aquella estructura vertical, no hi tornarem. La societat ha canviat, perquè estem en la societat del coneixement. I la societat del coneixement no és només un canvi que puguem pensar en alguns àmbits de l'economia o de la cultura. La societat del coneixement ens afecta a tots i crea una nova esfera de valors. I hem de ser capaços, doncs, que la societat del coneixement entendre que afecta a tothom, a totes les parts del planeta, a totes les classes socials. Preguntes de com es regulen les nostres ciutats, com tenim cura de la gent gran, com servim un dinar, com atenem un client, com hem de buscar feina, com conduïm un autobús públic o com fabriquem un motllo, venen condicionats per la societat del coneixement. I això generarà un canvi. I per tant haurem d'inculcar uns nous valors. Valors, com us deia, que no podrem tornar enrere, però que sí que hem de ser capaços d'agafar-ne allò bo. Avui, tornar a crear una nova esfera de valors que ens permeti sortir d'aquest atzucac passa per considerar les capacitats creatives dels nostres treballadors i conduir-los a una motivació, a un estímul, a la millora. I veure com podem ser capaços de portar valor a l'empresa i fer créixer les seves competències individuals. Avui, aquesta sortida és el compromís i la responsabilitat de cadascú amb l'empresa. Com, entre tots, podem aportar valor? Per això guanya pes la xarxa i perd pes l'estructura vertical fordista. Davant de la incertesa del món actual, cal més que mai gestió de la informació. O posem-nos en mans de professionals que puguin traduir-nos la informació en coneixement com a font de millora i innovació. Sovint, els empresaris i directius confessen que qui realment sap com funcionen les coses a l'empresa són els treballadors. En qualsevol cas, qui coneix millor un determinat lloc de treball sol ser el propi treballador. Gary Hamel, un dels experts mundials en management, deixa clar que cal reenfocar de forma prioritària la gestió de les persones en el si de les empreses. Si tenim treballadors únicament per complir ordres, desaprofitem el seu potencial. Els hi robem la seva llibertat, la seva imaginació, la seva creativitat. Entroncant amb els valors actuals, Lipotetsky i Hamel assenyalen que l'empresa intel·ligent no és aquella que pretén cercar l'adhesió incondicional i passional dels seus treballadors, sinó la que sap explotar les possibilitats que representen els desitjos individualistes de promoció i d'iniciativa, de creativitat i de responsabilitat. La passió es pot generar a partir dels incentius, l'emoció de treballar dur i d'assolir resultats. L'empresa intel·ligent, doncs, és aquella que sap explotar les possibilitats i els desitjos individuals de promoció i iniciativa, de creativitat i responsabilitat. Carlos Obeso, estudiós de la transformació dels valors entre els joves catalans, ens explica que davant de la pregunta de què faries si et toqués la loteria, o l'euromillón, que està més de moda, la majoria de catalans joves responen que continuarien treballant, però d'una altra manera. La majoria d'experts coincideixen en les tendències que han de seguir les empreses per fer front a la incertesa. Saber treballar en xarxa aprofitant les tecnologies de la informació i la comunicació i combinant la capacitat de competència i cooperació amb l'objectiu de compartir riscos i beneficis. Cal que siguem conscients que vivim temps que fan cotitzar a l'alça una sèrie de valors que els joves poden aprendre de seguida i que són el coneixement, la formació, l'emprenedoria, la creativitat i la innovació. Són els valors que han de forjar una nova època. Vivim temps adients per afavorir aquests valors. Enmig de la incertesa, cal actuar per reestructurar la confiança. I el millor mètode, tant avui com ahir, és que és predicar amb l'exemple. Com podem, doncs, restaurar la confiança en les persones i aprendre dels que saben passar a l'acció i prediquen amb l'exemple? Us vull parlar d'un àmbit empresarial, doncs, en el que podem aprendre amb l'exemple i que es fonamenten aquests valors que avui cotitzen a l'alça. Podem aprendre amb l'exemple de l'economia social i del tercer sector a Catalunya.
El desenvolupament de l'economia social i el tercer sector a Catalunya il·lustra de forma clara que tant avui com històricament una altra forma de fer empresa és possible. Ens diu el Premi Nobel d'Economia, el Joseph Stiglitz, que la clau de l'èxit econòmic i social de molts països es fonamenta en unes economies equilibrades, basades en un sistema econòmic plural, amb un sector privat tradicional lucratiu, un sector públic eficaç i un sector creixent d'economia social. En el cas dels Estats Units, hi ha molts casos d'empreses d'èxit en el sector de l'economia social, que són presents en sectors com la comunicació, l'agricultura, l'educació, la salut i una part important de l'habitatge, com és el cas de Nova York. A Europa existeixen molts exemples d'èxit en matèria de cooperativa. El banc més gran de França, el primer exportador de llet d'Europa i el primer productor mundial de soja són empreses cooperatives. El primer grup empresarial del País Basc, Mondragon Corporación Corporativa, és un conglomerat de cooperatives que actua en els sectors de distribució. Eroski, a la manufactura industrial Fagor i en el sector financer Caja Laboral, i que compta amb una universitat pròpia i una bona colla de centres tecnològics. A casa nostra és comú anar a comprar a Interesport, a Bacus o Consum. Ens agraden els iogurts de la Fageda o llegir la revista Sapiens. Estem associats, molta gent, no tothom, a Assistència Sanitària Col·legial o en d'altres mutualitats. Agafem taxis o encarreguem transports que són empreses cooperatives. Mengem oli o fruita collida i envasada en cooperatives agràries. Portem els nostres fills de colònies i escoles i contractem serveis i d'associacions. També assistim a fenòmens d'integració cooperativa en forma de grans grups empresarials, com és el cas del grup empresarial cooperatiu Clade, que ens demostren que l'economia social pot generar models d'èxit en els negocis. L'economia social i el tercer sector a Catalunya representa al voltant d'un 8% del producte interior brut i entre un 10 i un 12% de l'ocupació. El gruix del patrimoni empresarial i d'entitats consta d'unes 10.000 cooperatives i societats laborals i unes 7.500 entitats i empreses socials del tercer sector. El conjunt d'associats, treballadors i usuaris supera abastament el 1,5 milió de persones. La història, com es deia, doncs, del cooperativisme, del tercer sector, de l'economia social a Catalunya és llarga. Però, com els deia al principi, segurament va ser l'esforç de la societat catalana per donar serveis als seus ciutadans. Avui només cal pensar que la meitat dels hospitals públics de Catalunya no són de la Generalitat, tampoc de l'Estat. Són allò que es diu el sector públic no oficial. Són corporacions de caràcter local, patronats que s'han creat amb els anys en diferents municipis, fruit d'aquesta necessitat. Una part important del nostre sistema educatiu no són escoles públiques, són escoles concertades. Una part important de la cobertura d'assegurança són mutualitats de previsió social, que complementen els exemples que s'ho ara he posat. Per tant, aquest és un país que en el seu moment la societat va tenir un paper preponderant. I amb el desenvolupament de les classes mitjanes i davant dels canvis que experimentà el país aquells anys 60 i 70 cap a una societat moderna i de consum, una sèrie de persones amb una mentalitat pràctica i una gran capacitat d'emprenedoria van saber anticipar-se i cobrir els dèficits tant del mercat com de l'estat franquista. La cultura, l'ensenyament i la sanitat eren pilars sobre els que es fonamentaria el benestar de les persones. En el cas de la cultura i l'ensenyament, calia lluitar contra la dictadura del pensament únic del fomento de l'espíritu nacional, el quasi monopoli de l'Església i la censura. Davant de la inexistència d'un mercat o d'una cobertura pública de l'estat franquista, es va crear una societat potent i competitiva. I aquest és el nostre model. I és un model que no podem no només abandonar, sinó que hem de potenciar, perquè és una garantia per sortir d'aquesta crisi. Davant de l'estupefacció en aquell moment general, i avui en dia, doncs, de polítics, sindicats i acadèmics i empresaris, davant de l'opció d'anar a l'atur sense cap garantia de percebre cap subsidi, molts treballadors en aquells anys 70, amb la crisi dels 70, van optar per crear estructures productives al seu servei. Van ser capaços de passar a l'acció sota la fórmula cooperativa. Havien redescobert el cooperativisme del treball associat dels seus avis i besavis, en forma de societat anònima laboral. Es va demostrar que l'emprenedoria i l'ajuda mútua dels treballadors, així com la petita i mitjana empresa, eren instruments que contribuïen a regenerar el teixit productiu industrial. Actualment, el model d'economia social i tercer sector a Catalunya s'ha expandit de forma important en l'àmbit dels serveis socials i el benestar de les persones, a partir del desenvolupament de l'estat del benestar assistencial durant la dècada dels 80 i dels 90 del segle XX, que comença a estructurar una xarxa de prestació de serveis socials
a partir de la capacitat de compra de les administracions públiques i les creixents demandes ciutadanes de més i millor assistència sanitària, atenció a la infància i a la gent gran. Altra vegada tenim, doncs, un exemple de dinamisme, innovació i de saber passar a l'acció dels implicats. Avui, la taula d'entitats del tercer sector social a Catalunya ha estat capaç d'articular un moviment potent d'associacions, fundacions, cooperatives d'iniciativa social, centres especials de treball, que des de l'atomització empresarial ha sabut reconèixer, identificar i articular una proposta que contribueix a modernitzar i estabilitzar la qualitat dels serveis socials i l'atenció a col·lectius de gent gran, malalties cròniques, educació en el lleure, discapacitats i inserció social. Les entitats que configuren el tercer sector social donen servei a 1.700.000 persones a Catalunya i gestionen un pressupost anual superior als 1.000 milions d'euros. Al sector l'integren unes 7.500 empreses socials i donen feina a més de 100.000 persones. A més, tenen el suport de més de 155.000 voluntaris. La capacitat emprenedora, la innovació i l'absència de lucre i l'orientació vers l'interès general d'aquest conjunt d'empreses socials són principis que guien i donen confiança a la ciutadania i les administracions a l'hora de desenvolupar i optimitzar la xarxa pública de prestació de serveis. Des del Govern de Catalunya i mitjançant el Departament d'Acció Social, Esquerra Republicana ha demostrat saber llegir les signes del temps i ha promogut acords i reformes legislatives que van en la direcció de portar solidesa, sostenibilitat i eficàcia al nostre model de benestar i que ens situa a l'avantguarda dels sistemes més innovadors d'Europa. La Llei de la Dependència, la Llei de Serveis Socials de Catalunya, el Pla de Suport al Tercer Sector Social dibuixen un mapa de futur on la societat civil emprenedora col·labora amb l'administració en l'exercici eficient de les polítiques de benestar i de cohesió social. El repte és el de consolidar la tercera pota de la societat del benestar, al costat de l'educació i la sanitat, a través de models de cooperació i de concertació pública i privada, l'establiment de clàusules socials a la contractació de serveis o la subcontractació de gestió privada i no lucrativa de serveis. Catalunya, al igual que la resta de països avançats i societats demogràficament envellides, ha d'afrontar el repte de satisfer unes demandes socials de benestar cada cop més àmplies, heterogènies i personalitzades, amb la restricció procedent igualment de la ciutadania de que la xarxa pública funcionarial de prestació directa i la pressió fiscal no poden créixer més en el context actual. En aquest sentit, una proposta valenta i ambiciosa és la de ser capaços de sumar l'emprenedoria i la creació d'empreses socials, de riquesa i ocupació, a la prestació de serveis de qualitat des de la proximitat, la participació democràtica, l'absència de lucre i l'orientació vers l'interès general. D'aquesta forma, el tercer sector social es configura com un aliat estratègic dels governs en la tasca obligatòria dels poders públics d'aconseguir apropar als ciutadans el concepte d'igualtat, la qualitat de vida, el desplegament d'una xarxa de prestació pública o privada de serveis socials adequada a les necessitats dels individus, la identificació de les necessitats emergents, la sensibilització social, la participació, la solidaritat i la cohesió social. Cal remarcar que aquesta fita no es realitza pas a partir de la subvenció i el subsidi, sinó que es desenvolupa a partir d'una estratègia deliberada de concertació, amb contractes programa i amb la conseqüent creació d'empreses i llocs de treball. Perquè nosaltres creiem que sense cohesió social no pot haver-hi cohesió nacional ni un creixement econòmic. Ni un creixement econòmic sa. Sense una població sana, formada, degudament atesa i que pugui conciliar la vida personal i familiar amb el treball, no es pot garantir un bon nivell de productivitat del sistema productiu. Com a conclusió, és important adonar-nos que molts dels valors inherents als temps actuals i a les noves generacions, innovació, creativitat, participació democràtica, ajuda mútua, interès per la comunitat, s'erigeixen com la clau de l'èxit. L'emprenedoria, la cohesió social són conceptes que poden unir-se exitosament en el si de l'economia social i del tercer sector. Per acabar aquesta glosa dels valors en clau econòmica i política, voldria citar el catedràtic Octavi Fullat, gran estudiós de l'evolució històrica dels valors de la humanitat, en la seva obra Els valors d'Occident. Fullat assenyala que al llarg de la història del pensament occidental i enmig de l'eclosió i declivi i substitució de nous i vells valors, n'hi ha tres que han persistit de forma inalterable: la dignitat, el coneixement o el saber precís i l'eficàcia. La dignitat de les persones, en l'accepció kantiana,
en què totes les persones i cadascú han de ser tractades com una finalitat i no com instruments per a altres coses. Kant ens recorda que la persona sempre és la referència, tant si parlem d'economia o d'empresa, com si parlem de política. L'economia al servei de les persones, la política també al servei de les persones. En segon lloc, el coneixement i el saber precís ha de ser una exigència en els temps d'incertesa actuals. S'ha d'imposar el rigor i el sentit comú. I en tercer lloc, l'eficàcia. L'eficàcia entesa com fruit de l'esperit del treball, l'esforç, l'organització i la preparació. Així doncs, la llibertat i la justícia social, l'economia i la política en les societats actuals s'han de fonamentar a partir de la dignitat, l'eficàcia i el coneixement. El nostre repte d'avui per Catalunya és conduir la societat del coneixement cap a una societat eficaç que no malmeti la dignitat de les persones. Canvi de valors, però necessitem valors per sortir de la crisi. Canvi de model econòmic, però necessitem l'economia i la iniciativa per sortir de la crisi. Aquesta no serà una sortida fàcil. Els propers anys seran difícils. Moltes vegades volem sentir, tots i desitgem sentir, discursos optimistes com hem de sortir de la crisi. Però la realitat és una altra. Les condicions que van fer que Catalunya i Espanya tingués un bon posicionament a l'entrada de la Unió Europea avui ja no hi són. No podem confiar només en el cost unitari laboral per competir amb altres països. Hem de confiar en la creativitat, hem de confiar en la innovació, hem de confiar en el paper de cadascú, però tampoc podem confiar que tindrem els creixements econòmics dels darrers anys. I això farà molt difícil mantenir, estabilitzar i fer sostenible una part important dels avenços socials que hem fet, de prestacions socials. S'imposa un esforç col·lectiu. I aquest esforç col·lectiu no és només una qüestió de pensar només en el sector públic o en el sector privat. Hi ha qui ho arreglaria molt fàcilment. Pensaria que és la creació d'un sector públic més gran. Hi ha qui considera que la privatització de serveis és la solució. Nosaltres creiem que el futur, el que pot fer que els serveis socials que s'han creat, que s'han de millorar encara, perquè encara tenim camí per fer per igualar-nos a Europa, passa també per una corresponsabilitat de tots i totes. Passa per un paper més important de l'economia social, per l'autoorganització, per aquest impuls de creativitat i d'enginy, per crear nous valors en els joves. Valors que crec que són un avenç, que entronquen en bona part, però no seran mai els mateixos de les passades generacions. Però passa sobretot pel tercer sector i per l'economia social. Per això avui volia fer aquesta conferència, per reivindicar el paper de milers de persones, de dones i homes a Catalunya, de distintes edats, que des d'un caràcter professional o voluntari donen una part de si mateixos amb entitats sense ànim de lucre però que tenen una finalitat: millorar les condicions de vida dels nostres conciutadans. Per això començava aquesta conferència parlant de la devolució a la societat. No es tracta de renunciar a un sector públic fort i eficient, no estem parlant d'això. Estem parlant de donar protagonisme a la societat. No es tracta d'escatimar i reconèixer el paper del sector privat, impulsor i dinamitzador de moltes de les iniciatives. Es tracta de pensar que avui hem creat una administració de nova planta i hi ha generacions que han nascut amb la Generalitat, que els sembla la cosa consubstancial a les seves vides. Però es tracta de fer aquesta devolució a la societat i pensar que hi ha entitats, fundacions, associacions, mutualitats, cooperatives que tenen molt a dir. Tenen un paper cabdal a l'hora de prestar serveis de qualitat amb valor, perquè al final, i aquest era el títol de la conferència, l'economia ha de ser dels valors. Sortirem de la crisi si recuperem aquells valors, si en creem de nous, si creem crear una nova realitat de corresponsabilitat social i col·lectiva. I per això volia dedicar aquesta conferència al tercer sector i l'economia social, perquè és un exemple de cooperació, de corresponsabilitat social, d'afany per la millora de tots plegats i de col·laboració, de comunitarisme també. I aquesta és l'opció que pren Esquerra Republicana, una opció que respecta el públic i el privat, però que creu que la societat té un paper molt important i que sovint no cal regular allò que la societat ha sabut vertebrar i vestir. No és precisament un discurs a favor de la privatització, que no se m'entengui malament, és un discurs a favor de la iniciativa social. Aquesta és la voluntat i el discurs i la força que volem donar en aquests propers anys. Una economia dels valors al servei de les persones. Moltes gràcies.
Bé, moltes gràcies. Passem tot seguit al col·loqui, que el que respecta a les preguntes és intens. Hi ha diversos temes i diverses qüestions. I per començar un col·loqui que es presi sempre té que començar, penso jo, per l'actualitat. I s'acaba de conèixer que el nombre de persones inscrites a les oficines oficials a les llistes d'atur, vull dir, el mes de gener s'ha incrementat al voltant de 125.000 noves persones sense feina. Un panorama així no deixa una mica en segon terme tot lo de més? Sí? Bé, aquest cap de setmana vaig fer un blog, cada diumenge faig un blog, que el titulava L'excusa de la crisi. I a mi em fa l'efecte de que la crisi és segurament la preocupació principal. La crisi és una conseqüència d'un canvi de model, d'una situació que abans he intentat explicar, però això no fa doncs, que deixem de fer altres coses. És a dir, la societat, malgrat tot, viu. No? A mi no em serveix aquell argument que es digui doncs ara deixarem la política esportiva perquè hi ha crisi o determinades polítiques, deixarem de banda la política ambiental perquè hi ha crisi o la política lingüística, perquè a mi em fa l'efecte de que els països serios això no s'ho plantegen. Ningú a França ha plantejat que desapareixi el Ministeri de la Francofonia perquè estarà en crisi. Ningú a França s'ha plantejat tancar els liceus francesos a l'exterior perquè hi ha crisi. Ningú a França s'ha plantejat doncs, tancar determinades ajudes a la cultura, al teatre, al cinema, perquè estarà en crisi, al contrari. Fa l'efecte que aquí a vegades tenim debats que són menors, són de país petit, no? És a dir, no es pot fer doncs, una llei del cinema doncs, perquè estem en crisi, em fa l'efecte que una cosa no lliga amb l'altra. No té res a veure. A mi em fa l'efecte que això, repeteixo, són debats que es plantegen als països petits, de mentalitat petita. Un debat com aquest no el veurem mai ni a Alemanya ni a França, ja no dic països de gran densitat demogràfica, ni a Dinamarca. Són debats de que una cosa no treu l'altra, o vol dir que tancarem departaments, tancarem direccions generals, tancarem el Departament de Cultura, em perdó que el conseller està aquí entre nosaltres, perquè estem en crisi. No? Em fa l'efecte que hi ha debats, repeteixo, que són més propis d'un país petit de la normalitat que volem assolir. Vostè ha parlat de la seva intervenció de crisi econòmica i crisi de valors socials. La pregunta que li adrecen és quina part de responsabilitat pensa vostè que té l'actual classe política amb aquesta crisi de valors i crisi econòmica i quin creu que serà o tindria que ser el paper de les futures generacions polítiques per reconduir o per refer tot això? Jo crec que en els últims anys tota la classe política, però en definitiva la política que s'ha fet, hem passat d'una societat, com deia, que durant molts anys, per les mancances que hi havia, que es responsabilitzava, que prenia decisions, doncs hem intentat des de les administracions substituir aquesta societat. Jo explico l'exemple fa poc que em va copsar i em va alterar més aviat d'una persona que tinc molta estima, un dirigent veïnal, que ha fet una gran feina per la seva comarca i pel seu territori, però em va dir que la Generalitat m'ha retallat la subvenció a l'entitat de veïnal i ara no podem tenir ni local, ni persona que agafi el telèfon, ni no podem fer res. I la meva reflexió que li vaig fer, i la va entendre perfectament, dic, doncs, dona't en compte que si sense la subvenció de la Generalitat no pots fer res, ets gairebé doncs, com ets del sector públic, gairebé allà. No? Dic, la reflexió que t'has de fer com a societat civil és, jo no diré que no hagis de tenir ajudes i prestacions i objectius compartits amb l'administració, però si el teu funcionament ordinari es deu bàsicament a l'administració, això no és societat civil, això és una altra cosa. I crec que els polítics hem intentat substituir la societat. Jo crec que és la part de responsabilitat que tenim. Hem intentat, doncs, a partir de les polítiques de subvencions, d'ajudes, doncs, condicionar moltes coses. I la segona és que aquesta substitució de la iniciativa social, de la iniciativa de la gent, o aquest intent de condicionar-los, ha acabat minvant la seva capacitat creativa. I això també afecta els valors. Aquella sensació de faré una associació per tenir una subvenció. Això hem de reflexionar tots. És a dir, anys enrere no era així. Les associacions naixien, les entitats, perquè eren persones que es trobaven, tenien un objectiu i més endavant, a partir d'uns objectius, demanaven una ajuda a l'administració per fer coses conjuntament. Això és el que fan moltes entitats de Catalunya, ara no diuen que totes són així. Però sí que nosaltres, des de les administracions, tots, hem anat creant uns condicionants que han anat derivant aquesta mena d'automatisme.
Sense l'administració ja no tenim iniciativa. Jo sempre explico que hi ha entitats a Catalunya que renuncien pels seus principis a tenir subvencions. N'hi ha. Perquè consideren que es pot coartar d'alguna manera. Però fixem-nos que això no passa només a la societat, passa amb els mitjans de comunicació, lliures i independents, també tenen subvencions de les administracions, i bé que les demanen. Jo no he vist cap mitjà de comunicació privat que renunciï a les ajudes de les administracions. Per tant, crec que aquesta nova època marcarà un paper de que tots plegats hem de fer una reflexió quines han de ser les autèntiques funcions de cadascú. I això també doncs, té una responsabilitat de tots plegats, és a dir, no aniré dient que els anteriors governs, no, tots hem entrat en aquesta dinàmica i crec que la realitat ens obligarà a fer un reset a tots plegats i que cadascú retorni al seu espai. Li demanen una mica el paper de l'economia productiva. Vostè ha parlat amb de l'economia de serveis. La persona que planteja la pregunta considera que solament amb l'economia de serveis no sortirem de la crisi. Llavors li demana la seva visió sobre l'economia productiva i també sobre la societat del coneixement. Li planteja en concret que quantes patents d'interès global es produeixen en el nostre país comparat, per exemple, amb França. I també hi ha una pregunta que li demana la seva opinió sobre l'encaix de tot això dintre de la llei d'economia sostenible que ha plantejat el govern central. Jo no he parlat només d'economia de serveis, i l'exemple el tenim que la Corporació Mondragón no és a casa nostra, és al País Basc, però és un exemple de cooperativa que tira estiva de tots els altres sectors productius. Estem parlant d'electrodomèstics de línia blanca, com Fagor, estem parlant de centres tecnològics i que avui en dia doncs, el País Basc té el motor del seu desenvolupament tecnològic i productiu en una cooperativa. Per tant, quan parlem d'economia social, quan parlem de cooperativisme, quan parlem de societats anònimes laborals, no estem parlant només de prestació de serveis, que són prou importants. Per tant, i a Catalunya hem tingut exemples, en el seu moment tenia Ecotècnia, que era un exemple doncs, també de cooperativa que va desenvolupat en tecnologies ambientals. I més exemples que podríem posar a Catalunya en aquests moments de petites cooperatives que desenvolupen àmbits doncs, de la societat de la informació o que desenvolupen àmbits de l'economia que podríem qualificar molt més productiva o industrialista. En quant a l'economia productiva, fixem-nos que el gran problema és que no és valent per definir i arriscar quins són els sectors industrials i els subsectors que volem salvar. Davant d'una situació de crisi com aquesta i el desmantellament de sectors sencers de la indústria, les administracions, ho estan fent algunes administracions europees, prenen decisions. El que estem assistint per part del govern espanyol són a cortines de fum, com el debat que s'ha generat sobre allargar l'edat de jubilació. No serem nosaltres qui direm que aquest debat no s'ha d'obrir. Si demanem reformes estructurals, és evident que hem de fer debats d'aquest tipus, per entendre, discutir i pactar entre tots la sostenibilitat del sistema. Per això es va fer un pacte de Toledo. El que crec que és més al·lucinant és que això es faci fora del pacte de Toledo, no? Com una iniciativa que és una cortina de fum per tapar doncs, els indicadors de l'atur que estem vivint aquests dies. Però el debat és un altre. El debat és quins sectors industrials volem definir. El govern de Catalunya va prendre una decisió valenta, és a dir, escolti, l'automoció és molt important, sabem que tindrà moltes dificultats, l'automoció a Catalunya no és Nissan i Seat i prou, darrere de Nissan i Seat hi ha multitud d'empreses de components de l'automòbil i darrere d'aquestes multitud d'empreses de components de l'automòbil hi ha multitud d'empreses auxiliars d'aquestes que ocupen a molta gent a Catalunya. Doncs el govern de Catalunya va prendre una decisió valenta i va ser, escolti, anem a salvar una part important d'aquesta estructura, perquè el que està en joc és la pèrdua de coneixement industrial. No hi ha res pitjor per un país, per una societat, per un territori, que és la desertització industrial, perquè després ja no torna a créixer res més. Sempre ho explico, jo tinc una experiència personal, a la meva comarca va ser la desertització industrial del sector del tèxtil. És veritat que després del tèxtil, com diu algú, va venir a l'automoció i va agafar la preponderància. I diu, i ara alguna altra cosa vindrà. És aquella línia que abans apuntava d'optimisme antropològic dels brots verds. Bé, doncs no ho sabem si vindrà una altra cosa. Però és evident que quan en un territori hi ha hagut una desertització, vol dir que els tècnics, els operaris, els oficials, en terminologia fabril antiga, han desaparegut o ha hagut una diàspora perquè han anat a parar a altres territoris, les empreses auxiliars que tenien una part del coneixement també han desaparegut, és molt més difícil tornar a remuntar. El que està en joc a casa nostra és això. I cal apostar per sectors, des de la química fins a l'alimentació.
Som forts en alimentació, som molt forts. El que passa que en aquests 15 anys, com deia abans, quan estava al faristol, deia la crisi no és ara, ara paguem les conseqüències d'una crisi. I la crisi d'aquests últims 15 anys ha estat pensar que beneficis del 4, el 6 o el 8% no eren res. I que era ruc el que perdia el temps amb la seva empresa, del sector alimentari, del sector químic, del sector del metall, els que perdia el temps si es conformaven beneficis d'aquestes característiques, d'aquest volum, d'aquest tamany. I que allò que venia era doncs, vendre les naus i fer altres coses. Fixem-nos que ara hem tornat, aquell 4, aquell 6, ara hem tornat a aquella idea de la reinversió dels beneficis, que molta gent ha seguit fent, sortosament, molta gent ha seguit fent. Hi havia gairebé un menyspreu per la indústria. Jo ho vaig viure a Madrid, això, quan l'època daurada de l'esnarisme, hi havia gairebé un menyspreu, però no és només un patrimoni de l'esnarisme, és a dir, a les darreres èpoques de Felipe González ja vam començar a viure aquesta època. És a la, com podríem dir carinyosament, és l'enganxada de la sortida de borsa de terra, que es parlava de que això de la indústria ja era un valor a la baixa i que anàvem a una altra cosa. Per tant, fixem-nos que s'ha de definir, i això és el que ha de fer el govern. I definir vol dir doncs, prendre decisions i potser no afavorir d'altres sectors. I això vol dir salvar coneixement i subsectors industrials. Aquesta és la decisió que s'hauria de prendre ara. Perquè no tinc cap dubte que els sectors que superin la crisi estaran molt ben posicionats. Ja està passant ara. Alguns de que ho estan salvant doncs es troben que la competència ha desaparegut. És més, els proveïdors de la competència han anat a picar a la porta a demanar, escolti, sisplau, no tanqui, perquè jo tampoc podria funcionar. Doncs aquesta és la decisió que hem de prendre. Perquè al final l'explicació de la sortida de la crisi pot ser molt senzilla, no? Jo quan li explico als meus fills els he dit ben clar, un país per anar endavant ha de produir, ha de fabricar béns i serveis, coneixement i productes, i els ha de vendre. Tan senzill com això. I tots tenim la sensació de que l'acumulació de capital d'aquests darrers 15 anys, dels fons europeus, bona part dels fons europeus, s'ha malbaratat. Per què Irlanda es va disparar, però també ha caigut, ha tingut una caiguda a l'economia irlandesa? Per tres raons es va disparar. Primer, perquè va aprofitar molt millor els fons europeus. Va dedicar-los a formació, formació de debò, el que vam fer durant molts anys en aquest país, no hi entraré, i es va dedicar sobretot a la tecnologia. Però hi ha una segona raó important. El fenomen irlandès no s'explica ara, s'explica el 1920, deixem-me també dir-ho, que és quan es va declarar independent, perquè és una economia autocentrada. No és el nostre cas, amb moltes decisions que podem prendre des de Catalunya. Hi ha una tercera raó pels irlandesos, van saber, tenen una situació privilegiada a l'hora de captar, per una qüestió idiomàtica, per una qüestió insular, però poder captar capital i inversions del món anglosaxó. Però Irlanda ha caigut, i ho està passant malament també. Però jo estic segur que Irlanda recuperarà, perquè aquella acumulació de capital l'ha sabut esmerçar molt millor. Aquí tenim la sensació, i és veritat, i no menys tindré, que s'han fet grans equipaments, s'han fet grans infraestructures que eren necessàries, però segurament no vam ser capaços, i no hem d'assumir-ho tots com un fracàs col·lectiu, no assenyalo a ningú, també ens hi podem posar nosaltres, de que aquella acumulació de capital en aquest moment se'ns ha esbravat. I que no sabem exactament ni com podem tornar a tenir un paper de competitivitat en el si d'aquest món global a l'hora de produir béns, serveis, idees i coneixement. I quan em deia vostè per les patents, doncs no ho sé, no li puc donar la dada perquè no la sé, però jo estic segur que anem bastant endarrerits, perquè tots sabem, a més de les dificultats que tenim a l'hora de patentar, i sobretot les dificultats que es troba la gent que fa innovació a l'hora de poder tenir les condicions d'ajuda, sobretot els petits, en comparació amb les grans corporacions que tenen més gent, més capacitat d'incidència per endur-se els profits, que aquest és un problema encara no resolt i que portem molts anys intentant resoldre, perquè el petit a l'hora de tenir un profit per poder portar la seva idea, el seu invent, la seva patent endavant, té moltes més dificultats que els grans que tenen molt més de capacitat tècnica i molta més capacitat d'influència. Hi ha ara una qüestió que li plantegen referida a les cooperatives a les que vostè ha fet menció reiteradament en la seva intervenció. Dos aspectes li plantegen. Quines mesures proposaria vostè o es podien pensar per impulsar la presència de les cooperatives en la contractació amb les administracions públiques i també quines mesures es podrien impulsar per la creació de cooperatives, per estimular aquesta creació? Miri, jo crec que les cooperatives han de poder competir amb les empreses, no han de tenir un plus a l'hora d'entrar en els concursos públics. I crec que en aquest cas hi ha moltes cooperatives que estan en condicions
de superar el sector privat estricte, no? Per tant, jo aquí no, a l'hora d'entrar en concursos públics, no ho afavoriria, perquè estaríem enganyant-nos a nosaltres mateixos, estaríem creant una cosa fictícia. Però també és veritat que la cooperativa ajuda a sortir millor de la crisi. En aquests moments, els llaços que dèiem abans de solidaritat, de corresponsabilitat, de responsabilitat que hi ha al món cooperatiu, doncs fa, i tenim exemples, de com hi ha més consciència de l'esforç col·lectiu a l'hora d'afrontar reptes de la mateixa empresa, perquè estan repartits, la responsabilitat està repartida. I per tant, socialment, aguanta molt millor una cooperativa i econòmicament i amb l'esforç col·lectiu una situació de crisi, una situació de baixa de comandes, que no pas una empresa convencional, a no ser que tingui un dirigent al capdavant amb les coses molt clares, però la cooperativa sempre està molt millor preparada. Com podem fomentar el cooperativisme? Doncs és evident que el primer que hem de fer és que sigui senzill crear una cooperativa. Crec que a vegades treballadors que es podrien organitzar, com abans he parlat de les societats anònimes laborals, tenen la percepció de les dificultats que genera. I les cooperatives no les imaginem com una gran estructura. A vegades de cooperatives de 3, de 4, de 5, o fins i tot menys persones. I en aquest sentit, el problema nostre moltes vegades és que els petits i mitjans perden més temps esmerçant-lo en la gestió de la pròpia empresa que no pas en pensar i en crear. Primer és la simplicitat, la segona és que el promovem entre els joves els nous valors i que es difongui aquesta possibilitat. Jo crec que hi ha dues generacions que han perdut la noció d'aquesta realitat. S'ha de divulgar. Jo explico que sempre que tinc l'oportunitat de parlar amb responsables de les televisions i les mitjans de comunicació públics, que ells tenen una responsabilitat social i és crear valors. I hem de dir a favor, per exemple, de la televisió de Catalunya, que s'ha creat sempre valors. Per exemple, algunes de les situacions que vive avui en dia, com és la nova immigració, la televisió pública de Catalunya ha generat valors positius a l'hora de parlar de la integració de l'empelt. O amb la situació de la discriminació per condicions sexuals, també han creat valors positius. Però, per exemple, hem de ser capaços de crear valors positius de l'emprenedoria. Jo estic cansat de veure a vegades determinats discursos de que l'empresari o l'emprenedor doncs sempre és sospitós de corrupció. No, escolti, l'emprenedor és una persona, des de la iniciativa social o des del sector privat, és una persona que aporta a la societat. I crec que avui en dia una part important de joves d'aquest país han perdut la noció de que existeix el model cooperatiu. No el coneixen. I aquí ha d'haver un esforç de tots plegats. Simplificació en el tràmit i en aquest cas també coneixement i divulgació de que existeix aquesta possibilitat. I crec que les cooperatives no han de tenir un tracte especial perquè poden competir perfectament. És gent preparada. I per tant les que estan funcionant ho demostren. No crec que haguem de donar un plus en aquest sentit. Bé, el senyor Francesc Robert, director d'Onda Cero Catalunya, vol fer-li una pregunta directament, si li acosten un micròfon. No sé on està, està aquí. Aquí. Sí, bon dia. Aquest matí la ràdio del govern informava en rigorosa exclusiva periodística que el govern aprovaria avui la norma sobre les vegueries. Intentaré no fer una pregunta de país petit, però amb les dades que dona el Centre d'Estudi d'Opinió, que la segona preocupació dels catalans avui és la política, no creu que un debat que pot ser endogàmic sobre com s'organitza l'administració avui és inoportú? No dic lícit, és perfectament lícit i evidentment forma part d'un desplegament normatiu previst, però no creu, diguem-ne, que això contribueix a allunyar les preocupacions reals de la gent de l'àmbit polític i que a més no pot crear debat sobre el territori com ara la capitalitat a Reus-Tarragona o a Manresa, a Vic, Igualada, que no aporten res? I una segona pregunta té a veure amb el fet que durant aquests últims dies, aquest cap de setmana concretament, hi ha hagut, diguem-ne, una reacció per part de reagrupament que voldria conèixer la seva opinió sobre les similituds que troba entre la manera de fer del senyor Carretero i la manera de fer del senyor Laporta. Miri, sobre les vegueries parlaré molt clar. Em fa l'efecte que el debat ja està servit, no cal fer una llei de vegueries per veure que Reus i Tarragona tenen una rivalitat. Jo ja ho sabia, això, abans de fer una llei de vegueries. Em sembla que no hem descobert res. I és, crec, una rivalitat normal
com passa en molts països i que espero que és sana, i per tant no ens hi cap fiquem, eh? És a dir, el paper de Tarragona i el paper de Reus, doncs vol dir, és una bona senyal de que rivalitzin perquè tots dos volen ser millors. Per tant, no calia fer una llei de vegueries per saber que aquesta situació hi era, o el que es pot generar en altres àmbits del territori. Per tant, en llei o sense, aquest debat el tenim, eh? I no sé si ens hem de remuntar a l'edat mitjana, però ja hi era. Per tant, no el canviarem encara que no fem la llei. En segon lloc, anem al gra. Aquesta és una llei que simplifica, malgrat el que s'ha dit. El que intenta és posar ordre a una situació, i deixem-ho dir així, de desgavell de la situació dels estrats administratius catalans. Fixi-s'hi, a Catalunya tenim una situació que és la següent. Ajuntaments, com un òrgan indiscutible, d'atenció, és el front office del ciutadà. Consells comarcals, diputacions, govern de la Generalitat, govern de l'Estat, i si em permeten una broma, per més conya marinera, la Unió Europea. Vostè fixa-s'hi. Què hem de fer a Catalunya? Doncs hem de posar la primera pedra per simplificar això. Com? Doncs passant d'Ajuntament a un òrgan intermig que és supralocal, que és la suma de vegueria i Consell Comarcal, perquè aquest és el primer pas, eh? El segon pas serà que els Consells Comarcals quedin subsumits a les vegueries, almenys el que defensem nosaltres. Perquè els Consells Comarcals s'han convertit en una mena de mini-parlaments, eh? El que hem de convertir el Consell Comarcal adscrit a la vegueria com un òrgan de Consell d'Alcaldes que vagi per feina. Per tant, el que pretén aquesta llei no és crear un nou nivell, no es crearà un nou nivell, és a dir, les vegueries existiran quan desapareixin les diputacions. Jo ho torno a dir, el que estem fent és una administració local, supralocal. La Generalitat ja està organitzada en els àmbits funcionals de subdelegació, la delegació de l'Ebre, la de la Catalunya Central, la de Barcelona. El que estem fent ara és simplificar l'estructura, perquè hi havia masses nivells. Algú pot pensar, o s'ha dit, i ho entenc, perquè a vegades no ens expliquem bé, també assumim la nostra part de culpa, de dir, ara es crearà a més de les diputacions les vegueries. No. La creació de la vegueria implica automàticament la desaparició de la diputació. Si no desapareixen les diputacions, no hi haurà vegueries. La llei inicia aquest tràmit. I decidim dir una cosa, això per mi és un triomf del catalanisme, perquè això és l'arquitectura institucional pròpia, que s'acosta al territori i que s'acosta més als ciutadans. Perquè l'actual divisió que tenim és la divisió del senyor Javier de Burgos, que és del segle de principis del segle XIX, i cal posar-ho al dia, això. Les vegueries el que fan és acostar l'administració al territori, i acostar-la vol dir de moltes maneres, no és només crear una oficina, perquè ja estan creades, no crearem ni una nova oficina més, ni una nova estructura més, ni es contractarà una persona de més, perquè el que jo defenso és que la gent que ja està treballant en aquest moment, que ha aprovat unes oposicions i que té una estructura, ja no cal crear res més, és a dir, aquesta gent dels Consells Comarcals i de les Diputacions han d'anar a formar part de les vegueries. Estem defensant això, i crec que és oportú, però sí, perquè els debats, i no ho dic per vostè, però per exemple em va arribar un debat que diu ara l'últim any de legislatura no es poden fer debats com aquests, i com va dir molt bé el conseller Ausàs, doncs farem legislatures a 3 anys. És a dir, a un govern es treballa fins a l'últim dia i fins a l'últim moment, i això crec que el president Montilla és un exemple, de treballar fins a l'últim dia i fins a l'últim moment. I si mirem les lleis i entrem en el criteri demoscòpic de què hi preocupa la gent, doncs bàsicament només regularien sobre economia, no? És a dir, no ho dic per vostè, però ho podria dir amb el debat que tenim, perquè hem fet una llei d'educació. O sigui, ara el que interessa és la crisi. A mi em fa l'efecte que l'educació és prou important i també, com dèiem avui, doncs, genera valors, com per també ens pot ajudar, no?, a moltes coses. Jo crec que una administració té l'obligació de governar més enllà dels interessos demoscòpics. Quan una administració només es fixa en el tema demoscòpic, només, no dic que no sigui important, jo he parlat de la crisi, precisament, però, home, hi ha més coses, perquè una administració ha de prendre decisions cada dia independentment de la demoscòpia. I en aquest sentit, crec sincerament que pot haver-hi un debat, jo no el nego, ja hi ha lleis, però el debat hi serà igualment, fem la llei o no fem la llei. Avui, pel que sembla, el govern ha decidit ja tirar endavant a aprovar-la, i per tant, jo crec que és un dia important. Primer, perquè creem una arquitectura institucional pròpia, perquè simplifiquem, l'objectiu és simplificar l'administració, fer-la més propera al ciutadà, i en definitiva fer-la més eficient. Aquesta és la voluntat de la llei de vegueries. Després hi haurà debats inevitables, ja li asseguro. Però també diré una mica la meva frustració. Vaig estar un any i mig del Consell de Governació. Vaig intentar explicar i acotar els límits d'aquest debat, i és un debat que a vegades és confús, i dic, manifesto la meva frustració, perquè això estem parlant d'administració local. No, hi ha gent que tendia a confondre la Generalitat amb l'administració local. La llei de vegueries afecta l'administració local i la voluntat que té és reendreçar, reordenar i simplificar l'administració local de Catalunya.
I perdona, hi hauria una segona pregunta, no és que m'escopolís. Miri, jo no m'agrada opinar d'altres partits, i més quan vostè sap perfectament que aquest partit, el reagrupament que vostè ha dit, és una decisió d'Esquerra Republicana. A vegades hi havia gent nostra d'Esquerra que li feien os de la paraula, no? Això és una decisió, l'hem de dir així, amb tots els ets i uts, siguem clars, i per tant a mi no m'agrada parlar de partits, però jo sempre he fet la mateixa consideració. No és fàcil gestionar un partit. Un partit es concilien interessos individuals de moltes persones que ens apleguem, perquè un partit és prendre partit per defensar unes idees, però doncs, no és fàcil perquè els criteris a l'hora de consensuals no són els mateixos que pugui haver-hi un altre tipus d'entitat, no? Una empresa, doncs hi ha una estructura, ja, abans en parlàvem, no? I que fins i tot això avui en dia ha entrat en dubte, no? Hi ha una estructura, hi ha una jerarquia, un partit és diferent. I en un partit doncs, és segurament on allò que deia José Antonio Marina és la glorificació de l'opinió personal. El filòsof Marina deia que avui en dia vivim una època de la glorificació de l'opinió personal. Tothom té opinió personal, cosa que és molt respectable, no? Però a vegades s'ha d'estar una mica documentat. I en un partit o en molts àmbits de les organitzacions no governamentals és lògic que la gent vulgui participar i vulgui opinar. I això afegeix una dificultat. I per tant, doncs, com que sé les dificultats que hi ha, intento ser respectuós amb tothom i no opinar d'aquest sentit. Ara, és evident que, com vaig dir ahir a la televisió, no? Doncs, a vegades no n'hi ha prou doncs, amb la personalitat d'un doncs, per poder consensuar perquè cal un esforç. I és molt difícil, eh? La democràcia és molt difícil. Quan algú diu, deia l'Elder Cameron, un teòleg brasiler, deia que quan manar és fàcil, obeir és impossible. Escoltem la gent de l'Església, que sovint té raó, eh? Deia l'Elder Càmera, diu, quan manar és fàcil, obeir és impossible. Bé, doncs hi ha una altra pregunta relacionada amb una llei que té a veure relativament, i és la llei electoral. La pregunta és concreta. Si les eleccions properes es celebren com està previst a la tardor, es faran amb nova llei electoral pròpia o no? Miri, per Esquerra Republicana això és un imperatiu. I la prova és que si estem parlant de llei electoral és perquè el Departament de Governació, mal m'estava dir-ho quan hi era jo, però després ho va continuar el Jordi Usàs, vàrem crear una comissió d'experts plural, aquests experts van redactar unes bases, 50 propostes, és a dir, jo podria dir que la llei està redactada, perquè el paper dels experts, encapçalats per Josep Maria Colomer, el politòleg, ja va fer la llei. La llei en què topa? I ho torno a dir, no em canso d'explicar-ho, topa amb un problema, que és el prorrateig. Què és el prorrateig? És la relació entre territori i proporcionalitat. Hi ha qui opina que la llei ha de ser molt més proporcional, i hi ha qui opina doncs, que és el cas d'Esquerra Republicana, que els territoris també compten. I a més, jo vull afegir el meu parer personal i el d'Esquerra Republicana, és, escolti'm, tenim una llei, l'actual és molt proporcional, perquè és curiós que alguns partits demanin més proporcionalitat a Catalunya i no l'apliquin a Espanya. Si apliquéssim aquesta proporcionalitat que s'exigeix a Catalunya, doncs a Catalunya el Congrés de Diputats guanyaria uns quants diputats i diputades més, uns quants. Perquè si alguna cosa és desproporcional és el model espanyol, que ens va a la contra a l'hora de tenir més representació. I arreu d'Europa els sistemes no són tan proporcionals com algú pretén aquí. No hi ha cap sistema a Europa, a Europa Occidental, que sigui de proporcionalitat pura. També tinguem en compte, perquè els països busquen equilibri entre la ponderació territorial i la proporcionalitat. Aquest és un obstacle important. Si se supera aquest obstacle, hi haurà llei electoral. Nosaltres, com a Esquerra Republicana, ja ho hem dit, des del departament vam impulsar, el conseller Usàs va agafar les 50 propostes dels experts i les va articular, ja les va donar fetes, i ara, vostès saben perfectament que l'Estatut defineix que ha d'haver-hi una majoria qualificada de 2/3 del Parlament per aprovar la llei, cosa que està bé. Algú deia, home, si no haguéssim ficat això a l'Estatut ja tindríem llei electoral. Hagués estat un immens error no posar-ho a l'Estatut, perquè una llei electoral condiciona les majories, condiciona els governs i requereix d'un gran consens. Tots els països ho tenen així. I també vull dir una altra cosa, quan es fa una llei electoral no és un paper dels governs, les lleis electorals s'impulsen des dels parlaments on es pot generar el consens d'aquesta majoria qualificada. Però tot i així, els torno a dir, si algun partit ha impulsat la llei electoral és Esquerra Republicana. I si algú té voluntat que tinguem una llei electoral pròpia, quan abans es referia a les vegueries, es referia a tenir una arquitectura institucional pròpia, doncs també torno al mateix. Si algú vol una llei electoral serem nosaltres. Per nosaltres no quedarà. Però aquesta setmana, per exemple, he tingut una mala notícia, que m'ha desagradat, per exemple, no? Que algunes de les propostes que hi havia importants
de rebaixa dels costos de les campanyes electorals, alguns partits ja s'han fet marxa enrere. Cosa que crec que ja comencem malament. Comencem a anar malament, perquè no és només fer una llei electoral per un sistema de representació diferent. Aquesta llei també l'hem d'aprofitar per rebaixar els costos de les campanyes electorals, que és el problema que tenen alguns partits a l'hora d'afrontar el seu finançament. I parlem clar. A vegades hi ha qui fa campanyes molt maques, que no sé si entusiasmen o generen il·lusió, no ho sé, però valen molts diners. I jo no em canso d'explicar que els partits estem ben finançats. Un dia ho vaig dir a la televisió, va semblar una provocació tota regla. Havia dit una cosa molt gruixuda, però què he dit? Els partits estem ben finançats, amb el règim de subvencions que otorguen la llei de finançament de partits i la llei electoral. Vostès saben que la llei electoral ens atorga diners pel número d'escons, pel número de regidors, pel número de vots, i després hi ha la llei de finançament dels partits, que crea unes condicions en base a la teva representació. Doncs miri, jo li puc dir, en el cas d'Esquerra Republicana, estem ben finançats. I no cal fer coses estranyes. I no cal fer coses estranyes, que no diré que no siguin legals, no ho estic dient que no, però no cal fer coses estranyes. El que sí que cal fer és no estirar més el braç que la màniga. Per això dic que és molt important que a la llei electoral també hi hagi una reducció considerable de les despeses electorals. I com es fa això? Miri, nosaltres som un partit nacional. Què vol dir nacional? Doncs que estem a Catalunya Nord també, a l'estat francès, al Rosselló, perquè ens situem alguns. Doncs fixa-s'hi, quan vam fer la primera campanya de les eleccions regionals, la gent que gestiona les campanyes econòmicament Esquerra Republicana va quedar estorada. Diu, caram, que és barat això. Sí que és barat fer una campanya a l'estat francès, potser ens haurem de plantejar, no? Això de la francofonia va en sèrio, no? Bromes a banda, I per què és tan barat? Doncs perquè, miri, perquè la cartelleria, que ja sabem que és un element menor avui de les campanyes electorals, però a cada municipi es fixa el lloc exacte on cada partit ha de posar el cartell, ens estalviem un impacte visual important, I sobretot quan s'ha acabat la campanya, que a vegades allò es queda allà a pal plantat. Segona, els mailings, doncs, els fa l'administració, a un sobre t'arriben totes les ofertes electorals, de papereta de vot, el sobre, i com això, una sèrie de mesures que fa que una campanya a l'estat francès sigui més barata. Doncs això també haurien de poder-ho posar a la llei. I crec que estic decebut, i espero que es corregeixi, estic convençut que tothom té la millor voluntat, que no anem enrere com els crancs, sinó que amb la llei electoral puguem avançar. I anem justos de temps, Doncs continuant amb el tema de les eleccions, hi ha dues preguntes relacionades. La primera li planteja si la fórmula del tripartit està esgotada o té vigència o pot tenir vigència de cara a les properes eleccions i també si creu necessari o convenient una mena de pacte de no agressió entre els socis de govern actuals per afrontar aquests últims mesos de legislatura. Miri, jo no sé si està, jo crec que no hi ha res esgotat aquesta vida. En definitiva, els partits polítics tenim l'obligació, després que els ciutadans opinin i decideixin amb el seu vot, i a partir de la composició i l'aritmètica de la cambra tenim l'obligació de formalitzar acords, majories, que puguin portar les polítiques a la pràctica. Per tant, jo no sé, això dependrà en tot cas de veure com ho fem. El que sí puc dir és que crec que, i ho hem constatat i ho sabem, la cultura de coalició és diferent, és difícil. A vegades, ara ens fixem en les dificultats de tres opcions polítiques que governen conjuntament, però si repassem en alguns països i la cultura de coalició és arreu d'Europa, doncs també és difícil. Aquí a vegades no ens fixem, per exemple, en aquests moments mateixos, a la República Federal Alemanya, la coalició entre la Democràcia Cristiana i el Partit Liberal té els seus problemes. El Partit Socialdemòcrata en aquests moments no se'n recorda que està a l'oposició i va denunciant les incongruències que tenen la coalició alemanya. Per tant, la cultura de la coalició és difícil, però ens hi hem d'anar acostumant, perquè el panorama polític sempre en aquest país, durant molts anys, a no ser que canviï radicalment, que és una opció legítima del país, doncs serà en cultura de coalició. I fixi-s'hi vostè si és difícil, i l'efímera que és la memòria, que no ens en recordem, de l'Estiventós, per exemple, a dins d'una pròpia federació política, que era Convergència i Unió, durant molts anys que van governar, també hi havia, hi ha, en present i en futur, hi haurà. Estiventós és lògic, perquè són dues opcions polítiques que han treballat junts, però que tenen cultures polítiques diferents. I això és lògic. Ara bé, jo no diria que estigui exaurida, jo dic que el que sí que cal és renovar coses. I, per exemple, jo ja he dit que en una propera legislatura, si Esquerra Republicana, i així espero, i espero que sigui així, sigui decisiva, hi ha una sèrie de condicionants que s'han de plantejar. Des del futur de Catalunya, una consulta pel futur de Catalunya, crec
que la sentència del Constitucional, ho he dit moltes vegades, marca un punt i final en el procés autonòmic. Hem pogut veure com el Partit Popular i el Partit Socialista Obrer Espanyol tenen un acord polític, fàctic, ideològic de dir fins aquí, i han interpretat, com dic moltes vegades, la Constitució doncs, com un punt i final, no com un punt de partida. La majoria de democràcies en països compostos com el nostre, doncs la Constitució sempre és un punt de partida, és un punt per anar a interpretar. La tradició anglosaxona primer fixa un acord polític i després li busca la forma jurídica. Aquí hi ha aquesta punyetera mania continental de el dret és el dret i no ens podem moure del dret, i crec que hem de reivindicar que primer busquem l'acord polític. Això era l'Estatut, eh? L'Estatut era dir, anem a fer un acord polític de coexistència entre Catalunya i Espanya, anem a fixar un acord de regles, de regles de joc clares, de qui són les competències, no discutim més ni perdem més temps barallant-nos per les competències o si m'envaeixes o tu vas més enllà, posem-nos a treballar i fixem les regles clares. No va ser així. I per tant, el que condicionarà Esquerra Republicana a la propera legislatura és una consulta pel futur de Catalunya. Què volem? Si volem continuar igual, si volem més poder dins un marc autonòmic o si volem ser un estat independent. Condicionarà també de que crec que ha de ser una lliçó entre tots de que a Madrid cal prendre decisions conjuntes als partits catalans en el Congrés i el Senat, perquè mentrestant, i el que defensa Esquerra Republicana ho saben perfectament, no siguem un estat independent, cal prendre decisions conjuntes. A Madrid només reaccionen quan hi ha una decisió conjunta a Catalunya. D'aquí el petit terratrèmol de les editorials conjuntes dels diaris. Home, vista des de Catalunya, la iniciativa s'agraeix. El text diu el que diu, diu coses molt de sentit comú. A Madrid, automàticament això va ser un terratrèmol. I quan els partits catalans es posen d'acord, automàticament el moviment sísmic va pujant a l'escala Richter a Madrid. Per tant, crec que una altra cosa que s'ha de posar damunt de la taula és que la resposta unitària passa per treballar conjuntament tots a Madrid. I aquí toparem amb dos problemes. Un és la disciplina i l'obediència deguda del Partit dels Socialistes al PSOE. Aquella gran victòria de 25 diputats a les darreres eleccions al Parlament espanyol, al final resulta que són 25 hostatges, i perdonin l'atreviment de la paraula, no? Perquè això condiciona, i Esquerra Republicana, ja els he dit, ara, ha fet un gran esforç perquè això no condicioni. I no ha condicionat gaire el govern de Catalunya. Però això no pot condicionar. Però alerta, a l'altra banda també hi ha problemes, eh? Perquè una banda són els 25 diputats i l'altra són els interessos privats. I posaré l'exemple de la llei de l'audiovisual. A mi em sembla molt gruixut que Convergència i Unió abanderi una reforma per treure la publicitat de Televisió Espanyola sabent que això acabarà passant factura a Catalunya. Perquè facis un plantejament, és a dir, com és possible que algú plantegi treure la publicitat a Televisió de Catalunya i a Catalunya Ràdio o alguna altra emissora pública, que n'hi ha més, i resulta que això qui haurà de pagar-ho, el que falta? Els ciutadans amb l'administració? És a dir, deixarem de dedicar recursos a educació, a serveis socials, a sanitat, per compensar la fallida de la publicitat? A mi em fa l'efecte de que aquest debat, que jo no estic disposat a tancar, jo crec que tots els debats s'han d'obrir, allò que dèiem abans, però aquí amaga una altra cosa, aquí amaga interessos privats, i per tant jo el que dic és que la propera legislatura, tant uns com els altres, han d'entendre en aquests propers anys que calen acords a Catalunya i defensar-los conjuntament a Madrid. I estic segur que si els partits catalans fan això recuperarà la confiança de molta gent. Perquè el tacticisme de tots plegats, i també faig autocrítica, és una de les coses que passa més factura a la política i a la credibilitat de la política. Hi ha molt tacticisme. Aquests dies hem vist, i perdoni'm dir-ho, perquè és amic meu, però un cap, un alt dirigent de Convergència i Unió dient expedientarem l'alcalde d'Escó, que de fet han començat el tràmit. Diu, però jo també ho faria. Doncs home, això d'autoexpedientar-se és una cosa molt estranya en política. Jo no ho havia vist mai, perquè seria el silogisme aristotèlic, el tanques així. No? Diu, escolti, si jo crec que l'alcalde s'ha d'expedientar, però jo també ho faria, expedientis vostè mateix, com a mínim moralment, no? Jo crec que el tacticisme és una de les coses que hem de tots plegats intentar corregir. I a vegades no ho podem evitar. Perquè hi ha eleccions, perquè no volem perdre, i aquest és una reflexió que hem de fer entre tots. Bé, ja quedaran algunes preguntes, jo demano excuses, però el temps obliga, però li faig la darrera. Li demano la seva opinió sobre la candidatura presentada per l'alcalde de Barcelona als Jocs Olímpics d'hivern de l'any 2022 i si vostè i el seu partit donaran suport a aquesta candidatura. Miri, no tingui cap dubte que nosaltres donarem suport a aquesta iniciativa,
Però també deixa'm dir una cosa d'entrada. Jo crec que les ànsies de protagonisme de l'alcaldereu no han ajudat a tenir una bona entrada o un bon principi a aquesta proposta. És una proposta que jo la veig com una oportunitat, i com que jo sóc del Pirineu, doncs la veig com una oportunitat. Per què és una oportunitat? Perquè miri, jo estava pensant, quan van dir això, automàticament tenia els números fets. Desdoblar, una cosa que ja estem començant tímidament, que ha costat molts anys, la línia de tren Barcelona-Puigcerdà. Hi ha dos projectes constructius en aquests moments, desdoblar-la, però de debò. Pensar que aquesta línia a la llarga pot ser una bona línia de mercaderies. Alerta. Aquesta és una reflexió que hem de fer. I si s'ha de fer, no fem allò de país petit. Petit, petit, petit i estret. Fem-ho bé. Ja està feta la línia, per tant, fem-ho bé. I pensem en gran. Segona, és una oportunitat, doncs, per pensar fins i tot que el tren, ja posats a planificar de debò i a l'engròs, pugui arribar a Andorra. Per què no? Puigcerdà a la Seu a Andorra. Ja hi ha hagut en el seu moment algun projecte sobre això. Pensem, doncs, que també aquesta la carretera comarcal 17, doncs, que puja fins a Puigcerdà, doncs, que l'hem de desdoblar, i pensem en el túnel de Toses de carretera, que bé, doncs, per les circumstàncies en el seu moment es va fer una opció, l'adjudicatària, que era Proidigesa, va fer l'opció de fer el túnel del Cadí i va deixar el túnel de Toses de banda. Pensem en la carretera Berga-Bagà, pensem en tota una sèrie d'accessos al Pirineu que ens podrien posar a un equilibri territorial, i sobretot, sobretot, esponjar la frontera, la falsa frontera. Perquè el gran problema que tenim a Catalunya en aquests moments és que si no ens espavilem, Aragó ens prendrà centralitat. Aragó ens prendrà centralitat. I Lleida és una gran oportunitat. Vaig estar fa poc a l'aeroport d'Alguaire. Algú deia que això, doncs, era, doncs, un brindis al sol del govern. Jo crec que és molt important, perquè va vertebrant de mica en mica. Però el més important que tenim nosaltres és foradar el Pirineu i poder aconseguir la connectivitat. Hi ha un estudi molt seriós de l'IES que deixa clar que el problema de l'automoció no és un problema de cost unitari laboral, que també ho seria a l'hora de competir, és un problema logístic. Traslladar les unitats al cor d'Europa és més car per nosaltres que d'altres països de l'est d'Europa. Estan més ràpids, arriben molt més ràpids i de forma més eficient i més barata al cor d'Europa. Per tant, jo crec que són una gran oportunitat. Ara, és evident que això s'ha de fer copartícip. A mi no em va acabar de convèncer, i em va trucar a l'alcaldereu i li vaig dir, doncs, que em semblava una idea formidable i que s'ha de lluitar. S'ha de lluitar, com tot, potser no serà, però s'ha de lluitar i s'ha de tenir visió. Ara, a mi em va semblar que fer-ho d'esquenes dels grups municipals, fer-ho d'esquenes dels alcaldes del Pirineu, fer-ho d'esquenes, fins i tot diria, dels mateixos departaments, no s'estranyi després que de tant en tant, doncs, salti alguna xispa, no? Perquè, clar, del que es tracta és d'intentar crear consens i sumar, no apoderar-se, doncs, de la idea. Però dit això, escolti, ja està fet, i si hem de ser-hi, no tingui cap dubte que nosaltres hi donarem suport, perquè això genera oportunitats de vertebrar el territori. Algú diria que és una llàstima que els grans projectes només els fem a cops de Jocs Olímpics, o a cops de Fòrum de les Cultures, o a cops... Però, escolti, al final, el que hem de ser és intel·ligents i saber que això és una oportunitat que ens podria vertebrar una part important del territori, com és la centralitat Barcelona-Pirineus. Bé, doncs la senyora Teresa Basurte, consellera d'Assistència Sanitària, tancarà l'acte en nom de l'organització i els patrocinadors, sisplau. Bon dia. En nom dels patrocinadors i de l'organització, moltes gràcies al senyor Puigcercós per la seva interessant exposició i perquè el títol de la seva conferència podria resumir els valors de la nostra empresa, que és una economia de valors al servei de les persones. Gràcies a ell, gràcies a la senyora Guiteras i a tots vostès. Bon dia.